Vale. Espera, La mà esquerra. 1, 2, 3. Una mano de somriu. No, però sempre problema. Ai! Vale, mans ben atentes. Ara que d'aquí recordo. No, no, jo estic molt bé. Puta mare, perquè estava morint de fred. I ara baixem-lo a sentar. Vale, ara no fem ni que sou? No, que se senti bé, perquè no faig Dóna'm la mà esquerra. On ets? No la veig. Vale. T'ha de fer un rodeo, t'ho juro, t'ha de ser. I ara els baixos. Ara mateix, quina decisió, eh?